quedo embadalit quan penso que els continents s'han anat bellugant al llarg del temps i que una petxina que un dia era al fons del mar, milers de segles més tard, pot aparèixer al capdamunt d'una muntanya. Ja ho sé que al vell mig de l'Àfrica el mar no es veu, però se sent. L'anar i venir de les onades és el batec del món.